Aquesta escultura és important, és la porta de bronze, perquè dona accés al Saló del Tinell. Aquest Sant Jordi, obra de Josep Maria Subiracs, és una de les 200 escultures dedicades al patró de Catalunya que es troben a Barcelona. És el positiu i el negatiu. I tot ella és com un llibre obert, imprès, de la història de Catalunya. I sota els seus peus, el drac representat amb una serp recargolada. A pocs metres del Saló del Tinell trobem un dels Sant Jordis més institucionals, el que ha custodiat tots els moments claus de la història de Catalunya. Des de Macià proclamant l'estat català, la independència de Companys, els esportius també. És el victoriós, el Sant Jordi que allibera i que presideix el seu país. Tots ells es recullen en aquest llibre editat per l'Ajuntament de Barcelona, on es mostren i descriuen una seixantena d'imatges dedicades a Sant Jordi, una de les figures més representades a Barcelona. És pel simbolisme, perquè es diu a Barcelona, com a cap i casal de Catalunya, ha reflectit Sant Jordi com a símbol de país, alliberador contra tot allò que suposi a la llibertat del poble. De fet, abans de ser patró de Catalunya, Sant Jordi va ser-ho de la Generalitat. Per això aquest medalló del segle XV que presideix la porta de l'antic hort del carrer del Bisbe, obra de Pere Joan, encarregada pels consellers. Va agradar tant aquest medalló que li van pagar el doble, els van quedar meravellats, el doble del que havien estipulat. I és que de Sant Jordi se'n poden trobar moltes façanes dels edificis més emblemàtics de la ciutat, com el Quatre Gats, la Catedral o el Palau de la Música, entre molts d'altres. Podeu descobrir-los en aquest llibre i conèixer les curiositats i anècdotes dels artistes que han homenatjat el sant. Sabeu qui és aquesta? La noia, la Sara Montiel. Li va servir de model el Roca Fuster al fer aquesta, que és una cosa tot així angèlica, d'amor, escena...